comunicat que defensem Cuba en suport a la revolució bolivariana de Venezuela. Venezuela està vivint en els darrers temps una situació política i social convulsa, després que l'Assemblea Nacional es declarés en rebel·lia davant les reiterades demandes de repetició d'eleccions per part del Tribunal Suprem, en provar-se que fins a 3 diputades van obtenir les seves actes de forma irregular, com ara compra de vots. Aquesta disputa s'ha agreujat encara més amb la negativa de l'oposició venezolana a un procés de diàleg que trobés solucions al conflicte polític, preferint generar una escalada de violència. El passat 16 de juliol, el poble xavista va participar de forma massiva en el simulacre de votacions a l'Assemblea Nacional Constituent que el govern ha convocat pel pròxim 30 de juliol. Un cop més, el poble revolucionari venezolà i el seu govern van demostrar el seu caràcter pacífic. Però les empreses de comunicació del nostre país no s'han fet ressò d'aquest ampli procés participatiu, ja que com part de l'engranatge mundial de difamació del legítim govern de Venezuela s'han dedicat a visualitzar únicament un plebiscit intern organitzat per l'oposició de forma il·legal i fraudulenta, alhora que censura i omet qualsevol informació sobre el simulacre constituent i els seus exitós resultats. Una manipulació que obeeix a la voluntat de crear un clima propici a la intervenció estrangera en territori venezolà i que recorda la que ja es va utilitzar durant el cop d'estat que va patir Venezuela al 2002. Des de la plataforma de Solidaritat Defensem Cuba manifestem el nostre rebuig als mètodes violents utilitzats per la denominada oposició, que ara s'autoanomenen resistència pacífica i que realment són les guarimbes que basen la seva actuació en el terrorisme i la violència, amb l'ús d'artefactes bèl·lics, la generació del caos social i de l'amenaça, atemptant contra els objectius econòmics i públics, entre d'altres accions lleis pacífiques. El nostre més absolut rebuig a totes les agressions que s'estan patint el poble i el govern revolucionaris de Venezuela, tant internes com externes, per part dels poders econòmics i fàctics mundials. Rebutgem el paper que estan jugant els poders polític, econòmic i mediàtic del nostre país, còmplices de la violència i propulsors d'un estat d'opinió a favor d'un cop d'estat i de la ingerència estrangera. Donem suport al dret del poble venezolà a gaudir de la seva sobirania i dels seus recursos estratègics. Recolzem clarament el procés constituent a Venezuela per tal que els possibilite el debat polític necessari per avançar en la revolució bolivariana. Defensem Cuba, continuarem donant el nostre profund suport i solidaritat al poble revolucionari de Venezuela, al seu legítim govern i al president Nicolás Maduro. Continuarem alerta en defensa de la germana República de Venezuela i de la seva revolució. Instem a les organitzacions socials, culturals i polítiques democràtiques i progressistes del món a manifestar-se expressament en aquest suport. Rubí, 22 de juliol de 2017. También agradecemos la presencia entre nosotros hoy de Joan Josep Nuet, diputado del Parlamento de Cataluña, Milagros Urbina Rucha, ministra de Nicaragua, así como Violeta Chamorro y Roberto Calderón, que son miembros de la Embajada de Nicaragua, Antonio Martínez y Carlos Figueira, cónsules de Venezuela en Barcelona, Richard Olivo, cónsul general de Ecuador en Barcelona. Y por nuestra parte ya nada más. Muchas gracias a todos por vuestra presencia aquí y por este día tan importante para nosotros, por el movimiento de solidaridad con Cuba. Más que nunca, Cuba sí y viva Fidel.